We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Bueno, jo crec que el més important en el postpart, un cop ha passat la quarantena i hem descansat les setmanes necessàries. El més important és, després de la valoració que ens pugui fer ginecòleg o llevadora, fer una valoració de sòl pèlvic, importantíssim, abans de començar a fer qualsevol activitat física que ens suposi més que el dia a dia. Val? Llavors, jo soc partidària de primer 6-7 setmanes postpart una valoració de fisioteràpia, val? Que no és el mateix que la valoració que ens fa la llevadora o la valoració que ens fa el ginecòleg. I a partir d'aquí, el fisio que ens faci la valoració ens podrà guiar molt més del que sí que estem preparades per començar a fer i el que no. Bàsicament perquè hi ha zones del nostre cos que, sigui com hagi sigut el part, estan treballant segurament de manera alterada. Una faixa abdominal és difícil que estigui treballant bé, per bé que ens sentim. Un sòl pèlvic és difícil que estigui activat tot el que necessitem i encara menys tenint en compte que hi pot haver una lactància exclusiva i que segurament la dona encara no ha recuperat el seu cicle menstrual. Per tant, tot això són coses que ens alteren i que necessiten d'una valoració prèvia abans de decidir quin tipus d'exercici hem de fer. It's sleeping too long. A mi no m'agrada gaire prohibir activitats en el postpart, perquè penso que la dona, com a mínim, es pugui plantejar fer exercici i alguna cosa que li motivi. Si el que li motiva són activitats que tenen impacte, que jo no seria les primeres que aconsellaria, però si li motiven aquest tipus d'activitats, a mi el que m'agrada és intentar donar-li eines perquè pugui fer aquestes activitats amb seguretat. Si veiem després de la valoració que aquestes no són les activitats que li corresponen, doncs evidentment li farem saber i li informarem dels riscs que tot això li podria suposar, no potser en aquell moment, sinó a la llarga. Val? Però activitats que hauríem d'evitar, home, a mi d'entrada els impactes en les primeres setmanes postpart no m'agraden. Drive top without a choice, yeah. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, ya. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, ya. Home, és una zona que s'ha de tenir, per suposat, molt en compte. De fet, la dona en el postpart es sent aquesta zona del seu cos com que no sigui seva, es sent com una faixa abdominal molt desactivada. És normal, es parla molt ara, com a mínim se'n parla, del treball hipopressiu, de quin tipus de treball hem de fer en el postpart. Jo diria que després de la valoració decidirem quin tipus de treball abdominal hem de fer, per suposat n'hem de fer, però ni tothom ha de fer hipopressius, ni en el mateix moment iniciar-los, i la valoració serà el que ens dirà quin tipus de treball abdominal pot fer aquella dona en el postpart. Would you buy my side like it's nothing? Wanna buy you things that you wanted? Wanna find you drop top without a choice, yeah. Hair blow around to the window singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. És una mica complicat de dir, això. Quant de temps necessitem per tornar-nos a sentir bé? És difícil perquè cada embaràs és un món, cada postpart és un món, i el postpart és molt més complicat del que sembla. Donem-nos el temps que li calgui en el nostre teixit per tornar-se a sentir bé. Però jo diria que al cap de... i no tiro curt, sinó que al cap d'un any les dones poden sentir-se bé, tot i que, evidentment, per suposat, per trobar-me bé al cap d'un any he de començar a treballar molt abans.
Jo diria que organitzar-se en el postpart no és fàcil, encara que només es tinguin 5 minuts, que s'aprofitin. Tot i que, per suposat, si he de posar a la balança el descans o l'entrenament, a vegades pot ser molt més important el descans que l'entrenament, perquè aquest descans també forma part de l'entrenament. Però, a vegades, dedicar-nos només 10 minuts a fer uns exercicis molt concrets i molt específics per aquell postpart poden ser suficients si m'hi puc dedicar potser cada dia. Moure'ns, sigui de la manera que sigui, sempre ens acabarà generant endorfines, per tant, 10 minuts generant endorfines serà fantàstic.